Hola eufòriques i eufòrics, què tal? Com esteu? Comencem setmana dilluns, setmana molt i molt especial. Ho dic això de cada setmana, però aquesta encara més. I no només perquè tenim a la magnífica Helena Gadel aquí a nosaltres. Què tal? Com estàs? Molt bé. Molt bé. Contenta de ser-hi. Ah, estàs recuperant-te una mica de l'última gala o encara... No, jo crec que estic ja... ja no puc més. De baixar. Sí, sí. Però... Aquesta última gala va ser especialment trista i especialment... Bueno, jo la vaig viure d'una manera molt trista, sí. És que arriba un punt que marxi qui marxi... Comença a costar molt, sí. Nominar i que la gent marxi, sí, comença a costar. A mi a vegades em costa com dic, buah, aquesta no m'ha agradat, però potser perquè tampoc tinc els coneixements musicals que tu tens i llavors pues, potser és molt bona i en canvi una que dic, és molt molt bona, m'ha agradat molt, llavors vosaltres trobeu uns punts que jo, per exemple, no hagués vist. Per exemple, Núria vaig dir, que guai, però quan vau dir això de narrador i cantar, vaig dir, doncs ara que ho dieu, és veritat. Sí, també tenia uns arranjaments difícils, vull dir, que clar, això depèn de com et toca. Però sí, no sé, ens fixem en detalls, potser aquesta cançó la coneixíem molt també, teníem molts referents i no sé, això mira, també l'edat és diferent, són altres influències. Però a mi aquesta la vaig descobrir quan era més petit, òbviament, sí. I me la van posar un dia a l'escola i vaig dir, ah, xulíssima, i quan va explicar el background és que és un background és molt dur. Dir-vos que estem aquí al mateix lloc de sempre, a l'Imagine Café. I, uf, què més amb què diuen pel xat? Com esteu vosaltres? Perquè, com dèiem, aquesta gala és una gala especial, és la gala de la repesca, i tu deies que ja estàs de baixada, però almenys aquesta setmana no has de nominar ningú. Exacte, això em fa molt feliç. Només serem allà, opinarem, evidentment, i valorarem, però no nominarem, i això és meravellós. Llavors, com va una mica això? És a dir, que entraran a les 9 persones que hi ha i després votarem sobre les 9 o... Jo crec que cantaran, això encara no ho sabem segur, però crec que cantaran i donarem la nostra opinió com a jurat i al final del programa suposo que el públic votarà. I si algú rellisca? Tipo, si algú fa... Què vols dir, si algú rellisca? Desdefina molt... Diguéssim que no es llueix com s'hauria de lluir, vosaltres li podeu donar un mal feedback, però tot i així el poder de decisió... Home, nosaltres, com no volem mai enfonsar ningú, saps? Si ho diem, jo crec que ho direm, no? Perquè per això som allà, però sempre des de l'amor i d'una manera molt delicada. I després el públic, com sempre, a partir de la setmana passada, tindrà l'opinió i el vot. Seran ells. El jurat, a partir d'ara, són ells. Clar, perquè vosaltres només nomineu i la final decisió la tindreu tots vosaltres des de casa. Preguntant, Helena, per què vas nominar l'Edu? Primera cosa és Helena sense H. No passa res. Bueno, sí, sí passa. Sempre dic, no passa res, però tu... Sí que no. Igual que Judit, és el problema amb Judit? Sí, amb Esther, o sense. Esther també. Sí, són noms... Bueno, vam nominar l'Edu perquè ell mateix ho va reconèixer, també, no? Que es va equivocar en la lletra, i jo això és veritat que no me'n vaig adonar, però no va ser precís, va desafinar... la lletra no se li va entendre gaire... Vull dir, va ser una actuació una mica fluixa. I com ara estem en aquests moments de... que qualsevol despiste se sufre, doncs vam anar per aquí. Em va saber molt de greu perquè l'Edu és un amor, com tots, però és el que hi ha. Però tot i així, aquesta setmana és repesca. Sí, exacte. I al final, doncs, potser... No sé, no se sap, perquè veig... Mira quants hashtags. Hashtag repesca Edu, repesca Edu. Ojo aquesta, repesca. Repesca m'agrada. Repesca m'agrada moltíssim. De fet, vinc a dir-vos una cosa. Si vosaltres feu ara el comando de exclamació enquesta repesca, o és repesca... No, sí, enquesta repesca, us obrirà un enllaç on podreu votar, doncs, vosaltres, qui creieu que tornarà aquest divendres i així podem fer un sondeig. Sabeu aquestes coses que fan a les eleccions... i tal, doncs el mateix, un sondeig. Enquesta repesca. Tindreu aquest enllaç al Forms del Google, que està sortint aquí mateix. Veus, és que, veus com t'he dit que era una mica estrany, això? Sí. De que l'efecte l'efecte invertit. Sí, exacte. No. Sí, sí. Doncs amb aquest enllaç podeu votar. De fet, al final del directe voldrem veure quin és el resultat d'aquest sondeig per veure més o menys com està anant. Però estarà disponible durant tota la setmana, per tant, si no entreu al directe d'avui i entreu al directe de dimecres, podreu tornar a votar. I si teniu moltes comptes i molts navegadors diferents, també ho podeu votar. I així és com no surt bé el sondeig. Exacte.
Com portes això de ser jurat, el gran pes de ser jurat, els nervis? Ja et dic, aquesta darrera gala va ser la més especial i la més trista. La resta, bé, perquè ens ho passem molt bé, no? De la mateixa manera que hem de nominar i votar, doncs, portar a la zona de perill a algú, també ens ho passem molt bé. Realment és un programa, com diu el seu nom, no? És com molt eufòric, no? Estem tots molt contents, la roba, la gent com va vestida, tot és molt festa. Llavors, tot està tenyit de molta alegria, m'agrada quan ens aixequem a ballar, no? Jo crec que és un programa per passar-ho bé. És un programa, sempre ho diem nosaltres, que Eufòria és un programa que està fet amb amor, perquè sí, tothom que sí. forma part de l'equip ho fa per amor a aquest programa i amb moltíssimes ganes que surti tot. Una pregunta boníssima. Diu, Helena, de tots els programes, en quin pentinat t'has estat més incòmoda? Ostres! Ai, quina pregunta! A veure, més incòmoda amb cap. Jo sé que a molta gent li costa veure amb aquests pentinats diferents als que jo sempre vaig així. I jo penso, avui és divendres, avui és festa, i jo vull canviar. Llavors, cada divendres, a vegades l'encertem per uns, a vegades l'encertem per altres, però jo no m'he sentit incòmoda amb cap pentinat. Perquè jo, a la que entro al plató i comencem a començar el programa, jo estic pensant en nominar o en valorar, no? Positivament o negativament. No penso en el meu cabell. De fet, sempre me l'estic tocant i m'estic donant volum, i Eufòria ni me'l toco ni penso. O sigui que estic còmode amb tots. Doncs, t'he contestat? Sí, home, això també, perquè veus, com que tot està fet amb amor i els estilistes i tota la gent maquilladora tal està fet amb amor, doncs al final no s'hi pots dir res dolent, no? No, és que a més no ho penso, perquè jo vaig allà a jugar i m'ho passo bé i m'encanta que em manipulin els cabells i tot. Jo vull preguntar, què apunteu a les llibretes? Com són uns apunts de l'Helena Gadel en una actuació? Doncs són valoracions i a vegades reflexions que faig durant tota la setmana, de pensaments, de coses que m'han passat, i dic, ai, això ho vull compartir amb ells. O això penso, em passa molts cops, no? Que penso coses concretes i dic, ai, això li diré a la Mariona, ai, això li diré a l'Escorpio. Sempre em passa, eh? I llavors a les valoracions tinc moltes coses d'apuntades aquí, al mòbil meu, que vull dir als concursants. Perquè en algun moment de la setmana aneu veient aquest progrés i després el producte final? O sigui, no, només es presenta el producte final? Sí. Uau. Sí, no veiem res. Uau. Llavors, per molt que faci una setmana, la valoració és només... Sí. d'aquesta pròpia actuació. Fort. Ens fan una altra pregunta així una mica complicada. És que la gent del Twitch és així, els agrada molt el marro, no? Diuen, Helena, per tu quins concursants creus que farien molt bona parella? Long també va per tu. Jo xipejo molt. Bueno, Helena, tu primer, mullat tu primer, ja em va bé, ja. Sí? Sí. Jo diria Triquell Mariona, no sé per què. Triquell Mariona m'agrada molt com a parella. Potser perquè... Bueno. Són els teus preferits o què? Sí. Una mica, no? Una miqueta sí. M'he hagut de mullar ara. Ja està, ja m'està... No sé. Ostres, no ho sé. Pedro Triquell. Pedro Triquell és... Sí o no? De fet, van fer el xipeig, jockey. Veus? No sona malament. Però clar, jo vaig fer la broma de que TV3 va fer una sèrie al tele fa un parell d'anys que es deia Les del Jockey. Ah, sí. I ja està, la broma, reciclant bromes d'altres bromes. No, perdoneu. Anem a fer una cosa, perquè ara mateix tenim en Roger que està en directe a Aules. Sí. I tu has dit que mai veus el procés d'això. I crec que per primera vegada podràs veure com és el procés de fer una cançó des del principi fins al resultat final. Si ens ho confirmen que tenim aquesta connexió. I podràs valorar una mica en zero. Bueno, ja, òbviament, els comentaris de la gent és mulla't, Helena, qui creus que guanyarà? Crec que un jurat no podria dir això, no? O sí? No és ètic, però igualment no ho sé. Perquè són perfils tan diferents i tan necessaris tots per la indústria musical a Catalunya, de debò. O sigui, tan diferent un Escorpio d'una Mariona o... Saps? I m'encanten totes, o sigui que... I és que per això al final decidiu vosaltres. Exacte. Perquè al final queda tan nivell que... És que per tothom diria, és que tothom. Clar.
sí, està passant una cosa que no estava planejada. Ah. És que... Què fan aquests dos aquí? Joan, Juanito. ¿Por qué estoy aquí? Hola, Joan, estàs en directe ara. ¿Por qué estoy aquí? No sigan tan real. Sabeu que ens estem preguntant el mateix? Ara mateix m'estaven dient que hi havia en Roger amb en Pep. I de cop veig la connexió i ets tu i en Joan. Em sembla fortíssim. Què esteu fent? A ver, però se m'està escoltant. Sí. A ver, Caris, que estoy aquí con el Triqué y la Mariona. Hem anat a un dia de gravació, però jo no m'esperava entrar aquesta trucada, no sé per què m'heu convidat. Jo encantat, eh? Jo tampoc, jo estic igual. M'has fet el primer plànol d'un paquet, ara, de cop. No entenc res. Jo tampoc estic entenent res. Què fotos tu encara? Sou com el puto cul. Se sent molta reverberació en el vostre speech. Sí, tio. Res d'això estava parlant. En el vostre speech. Però, escolta... Surprise. Edu. Digue'm. Aquesta setmana cantes Backstreet Boys. Everybody. Yes. Let go. Tamacla. Let go. Tinc moltes ganes. Tinc moltíssimes ganes. Moltes ganes, jo sé. Serà increïble, jo crec. Clar, és que pensa que tu no has tingut temps a descansar. Vull dir, com a les dues gales. Espera un moment, que els pago el micro a tots els altres perquè m'està patant el cap. Sí, assaig eufòria. Ara, perfecte. Meravellós. Ara. Oh. Que bé. Vale. Què deies, perdó? Sí, que tu empalmes dues gales. Que els teus companys han tingut temps de descansar, però el teu és trote constant. Com ho portes, això? Creus que és a favor o en contra teu? És com si no hagués marxat, de veritat. O sigui, sento que encara estic allà, llavors. Ho visc. Tio, que no m'entén de res. Ho visc com si fos l'última setmana de totes i a donar-ho tot, saps? M'hi deixaré la pell, tothom ja sap que treballo moltíssim per donar el màxim de mi i és el que faré, i això tinc claríssim, a part totes. A part totes, perquè ara que ressorgiràs com un fènix d'entre les cendres, com dius tu. Sí, és la filosofia. Què et fa els cors? Quan caus, t'has d'aixecar encara més. Fort. Totalment. Els cors em fan, me'ls fa la Mariona i el Pedro. Home, ja. Molt bé. Que casualment van ser, me'ls van fer el dia de Begin i va anar molt bé. Llavors, bueno, creuem dits. A veure, tens de davant l'Helena. Llavors, sí. No sé si us voleu intercanviar algunes paraules de cortesia. No sé. Edu, tens una mica de rancor a l'Helena? Què va? Jo, o sigui, ja li vaig dir... Bueno, ja t'ho vaig dir, Helena. O sigui, jo tot el que ens dieu, o sigui, per mi jo agafo com un aprenentatge i com algo positiu. El tema de volcans, de pujar el to, o sigui, tenies tota la raó. És que, o sigui, és tan important la feina que feu, per mi... putejant i res, o sigui, per mi, o sigui, ho agafo tot com algo positiu, no?, per aprendre. Si t'ho agafes com algo negatiu, pues, no sé, no. Per mi, jo ho agafo com algo positiu. Jo crec que és la millor actitud que es pot tenir. Primer perquè sabem què són les normes del programa i quan entreu aquí ja sabem que això és així. I de cara a la vida, no? O sigui, està molt bé, perquè, o sigui, en cap moment nosaltres volem putejar, és que faltaria més. I crec que és una posició molt intel·ligent de cara a tu mateix i de cara a la gent que et veu, que encara t'estima més. O sigui, ja sé que no és el que busques, que et surt sol, però sentint així i pensant així, la gent encara... D'això, o sigui, us veig a vosaltres i dic, collons, és que són professionals de cap a peus, no? I, doncs, ho estan dient per algú, cony, per millorar, i, doncs... Ja està. That's it. Ai, mare, que maco. Perfecte. Doncs, Edu, moltíssima sort en aquests assajos, que vagi molt bé aquest progrés amb Backstreet Boys, Everybody, Tamacla. I ara, aprofitant, no sé si en Joan se'l sentirà o els farem fora. Els farem fora, oi? Que sí? Bueno,
Adéu, Edu, que vagi molt bé. Ens acompanyem adéu, adéu. De tu. Adéu, i ara seguirem ara amb els assajos. Adéu, Helena. Adéu. Adéu. Ciao. Que vagi bé. I ara, en Joan, jo li volia fer una pregunta, aprofitant que hi ha l'Helena aquí. El de silenciar, mare, pobra, que no el sentim. Pau, pots de silenciar en Joan, sí, per fi? Sí. Vale, Joan, et pots activar el micro un moment? O no, no pots. Vale, està activat. Llavors, si els tres punts, i si pises els tres punts... No, a tu, Pau. No pots? No puc. Bueno, us hem silenciat de per vida. No, ja. Gràcies. Vale, respon amb mímica, vale. Helena, tu veus en Joan, perquè en Joan va cantar, vaig aprendre fa un parell de gales. Sí. Veus en Joan en el musical del Petit Príncep? Jo només puc dir que l'Àngel em va dir després que li havia agradat molt. I ell és el director. Jo no decideixo. O sigui, ell em va dir això. Per tant... Joan, et faria il·lusió estar dins del Petit Príncep, del musical? Home, és que la pregunta... Clar, jo crec que sí, no? A tothom. A tothom, clar. A tothom. És una cosa... És bonic. És com Tomàs Molina, és totes les generacions, saps? Clar, potser no he fet la millor comparació del món. Sí, però sí, és, sí. És d'aquelles coses que ho vius d'una manera diferent. Si tens 5 anys, que si en tens 20, que si en tens 40, i és un espectacle que gaudim moltíssim. De fet, vaig explicar una anècdota per Pian, que també hi ha la meva amiga aquí, i és que aquest any va anar a veure Petit Príncep, sí, per segon any consecutiu, i ella es va fotre a plorar en la cançó Vaig aprendre, cançó superemotiva que tothom s'hauria de posar a plorar. Sí. Total, que la nena al costat li diu al seu pare, diu, papa, papa, la nena d'aquí al costat està plorant. Bueno, i tota la resta, tota la platea, segur. Clar, clar, clar. És molt maco, el Petit Príncep. La història i com està fet i com està dirigit, tot, tot, tot. No estàs cansada del Petit Príncep? Tipo, aquelles coses que t'ha perseguit durant tants anys? És que hi ha tantes coses que em persegueixen durant tants anys, com OT, Petit Príncep, no sempre... I estic acostumada i és guai, és divertit, és xulo formar part de coses que... Mira, Triquell. Guapo, Triquell. Clar, ens senten, però nosaltres no el sentim. Bé, aneu guapíssims, no us podem de silenciar, així que optarem perquè gaudiu del descans, us pengem, feu el que sigui, gaudiu de la vida, ens veiem divendres a vosaltres fent els cors. Un petó, una abraçada a tots tres. Adéu! Que vagi molt bé! Adéu! I ara ens quedem això és el que ens interessa. També està silenciat. També està silenciat i tampoc sabem com de silenciar-ho, oi? Volem sentir a la llum. Tornem a entrar. Si vols, de mentre podem veure el millor story que s'ha penjat des de l'Instagram d'Eufòria TV3, que és la llum anunciant la repesca. No has vist aquella story? No. Oh! Vaig trobar la llum en una entrevista a Catalunya Ràdio, el dia de Sant Jordi. Va dir, saps la notícia? I jo li vaig dir, no. I no ho sabia. Va dir, doncs no te la puc dir, ja te la diran. I quan la vaig saber vaig dir, uau, que guai. Sí, sí. Quan us vau assabentar vosaltres de la repesca? Fa molt poc. Ara no me'n recordo, però fa molt poc. Que heavy, eh? I com... no us ho esperàveu gens, oi? Però és la millor notícia del món, no? Jo crec que sí. I just en el moment ideal, perquè és com... Ja ha arribat un punt en què ja feia tan mal i que potser... Doncs un jugador més a dins potser et dona una altra... Bueno, torna una mica l'empanteta. Sí, sí. L'empanteta. Què tenim, Pau? Story o connexió? Story. Mira l'story que va fer la llum. Repesca. Oferta. Unes concursantes moníssimes vuelven al plató, nenes. Porta unes xancles d'un peix. I diu repesca. Una concursanta menorra va volver al plató. És molt fort. La llum. És. Com ens l'estimem, Sí o no? Home, és que crec que tothom. No pots odiar. Jo crec que és el personatge públic que necessitava Catalunya. Sí. Té unes idees, té una forma de comunicar, té un humor, té un... Prendre's les coses... O sigui, només ella, quan la Linan es pujaria sobre la taula a ballar, a apretar amb el tacó, amb el taló, el favorit. Sí, vaig flipar. És molt una reina. Està per sobre de moltes coses. Demostra una maduresa i una intel·ligència emocional que jo crec que això ni s'estudia ni s'aprèn. O sigui, això es porta a dins i ella ho té. M'acabo d'enterar que he dit sense voler que està com un llum. Com un llum de ganxo. És que totalment. Llum for president.
Doncs, bueno, és igual, no vull dir coses que encara no estan confirmades ni fer spoilers de res, però la llum es presentarà a les eleccions generals del 2020, t'imagines? Doncs potser guanya, eh? Que hauria un partit eufòria, ja està, t'imagines? No, seria fatídic. Escolta, com anem amb aquestes connexions en directe? Ho tenim? Podem punxar? Podem veure què estan fent? Perquè passem més a la llum. Mira-la. Recordo, mare, quan em deies que em dono que les fronteres guaita llumi endavant. Res no pot aturar el bucominar. Mare, mare, cada nit em sent quan tanto. Una mica fluix, oi? No, no sé si no. És que s'ho passa pipa, eh? Sí. Mira-la. Mira-la. Mira Sebastià en lletra darrere. Puta que reïnona. Hi ha Sebastià en lletra darrere. No l'has vist? Sí, sí. A veure... Oh, en Sebastià en lletra! Hola, Sebastián Yatra. Sebastián Yatra. Hola, gente de Twitch, ¿cómo están ustedes? Estamos en los ensayos de Euphoria. ¿Voleu parlar amb el Pep? Sí, volem parlar amb el Sebastián Yatra. Aviam. Dret, esquerra. Hola, Pep. Hola. Com estàs? Molt bé, amb moltes ganes de tornar a estar aquí preparant un bon show, que fa bona pinta això. Són lenties, això que portes? Que et veig els ulls com... O són els no, teus... No. Ah, vale. Deu ser la il·luminació. Però si... És que se'ls veuen els ulls com grisos, blaus. Sí, com més clars. Ah, doncs sí. ja m'agradaria. Escolta, cançó de Sebastián Yatra. Et volem preguntar, això s'ha fet amb mala llet? Això li haurem de preguntar a la gent del programa, però sí, porto ja com cosa d'un anyet i mig amb tot de comentaris. Te pareces al lletre, t'assembles al lletre, al lletre. Pues al final, mira, ha tocat fer una mica de mi pedazo de sol. Mi pedazo de sol. Sol, la niña de mis ojos. Va, tinc unes ganes, no sabeu el que tenim preparat. En lletre és molt enrotllat, eh? O sigui que poran... et diu alguna cosa. Va, jo, si això passés, me da algo. Així mateix t'ho dic. Seria molt top. Saps aquelles coses de gent famosa coneixent els seus clones o els seus dobles a la vida real? Seria meravellós. No. Seria molt top. Sí, a mi m'encantaria això, el foto de... Ole, la llum. Seria foto com de versos allà els dos d'encuentra les 7 diferències. Us han nas, una mica el pentinat, no sé què... El baile. El baile. Com portes el baile? Ja baile. Ho porto bé, gràcies a l'Aina i l'Albert, que fem una miqueta de... Ens ensenyes una mica, a veure com portes això? Un sneak peek. Un petit tastet. Doncs fa al final... Que va herrero, tacones rojos, y me pone... Antes de ella no sabía que alguien podía amarme así. Y diu... La, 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 la. La, la, la. Una miqueta. M'encanta el joc de paraules que porta la teva samarreta. I love you. Això és d'un curtmetratge de Pixar, us el recomano tots, que és tot un curt, sí. Que és una cançó sencera d'un volcà que està així. I saps qui canta això, Pep? El Xavi Duc. Sí. Tu el coneixes, no? Què dius? Pues jo crec que sí, en català és ell, és la veu del Xavi Duc. Ah, és que jo sabia que en castellà era el Toni, no sé què, ara no me'n recordo el seu nom, però sí, hòstia, que bo, doncs ara s'haurà de veure en català. No. Han fet acudits sobre Palma, no crec que sigui el moment de... Ah, no. Talla, ni volcans d'Olot, ni de Palma, ni de Reu. No. Ni volcans d'Olot, ni de Palma, ni de Búhos. Exacte. Ni d'Etus.
Escolta, com és això de marxar a la primera gala i de cop tornar aquí? Home, doncs, tot i que jo, això, que marxar a la primera gala, et quedes amb una mica del... Ai, i què podria haver estat? I si hi hagués hagut una gala 2, o una gala 3, o una gala 4, una gala 5, una gala 6... Però al final, mira, doncs, aquesta oportunitat que veig única, que no s'ha fet mai a un talent show, de repescar la gent que encara no està concursant, diu molt del nivell de les concursants i de la filosofia del programa. I tant, i tant. Helena, tens alguna cosa a dir-li? Tens alguna cosa que t'haguessis quedat... Bueno, que t'has quedat amb ganes de veure el Pep? Perquè, clar, marxar en primera gala és... És el mateix que diu ell i que deia la Nerea també, no? Que és això de marxar a la primera gala, que és un rotllo, perquè no has demostrat ni has ensenyat. Exacte. I llavors ara tens l'oportunitat. I ara, a bailar tacones rojos. Totalmente, totalmente. Bueno, avui poc tacón rojo porto, però bueno, alguna cosa intentarem fer. Portaràs tacons vermells a... O no els he dit, jo els he dit als de vestuari, però m'han dit que no. Però uns tacons vermells hi hauran. Vale. Aviam on. Pregunta, quin peu fas? Quin peu faig? Faig un 44-5. És que clar, buscar uns tacons de la talla 45 sí. Pot ser una mica complicat, clar, eh? Sí. T'has d'anar a les galeries Maldà. Clar, clar, és molt heavy. Bueno, escolta, en Pep, què? S'amaga, però vol sortir, eh? Sí. És una main character, la Llum. Home. No et sentim, Llum, ho sento. Choose your fighter. Què has dit? És que jo amb els cascos no la sento. No. Clar, si us feu un petó, potser s'escolta, diu. Ah, que si ens fem un petó, potser s'escolta, diuen. Clar. Anda, míralo. Ara s'amaga. Passa-lo corrent i tot. Parla caríssima, eh? Tot per una galeta. És un xipeo necessari. És un xipeo necessari. Però clar, com seria Llum i Pep? Seria... Pellum. Pum. Pellu ja existeix, però... El Pellu ja existeix. Et ven iogurts, formatges, embotits... Aquestes coses. No, llavors en Peyu hauria d'estar amb l'Estela, saps? Ex-xarcutera i en Peyu. Seria un bon maig. Ja. Ostres, tu! Poca broma. It's a maig. No. Pell. Llep. Llumep. Llupep. No. Crec que passarem d'aquest xipet, eh? Clar, bueno, és veritat. Què hi farem? És veritat. Lo de post-eufòria que feies, en el cas de que entris... Ai. A qui li delegues la feina? Ai, no, doncs mira, jo això ja ho he pensat, que tant si hi ha la sort de poder continuar o com si no... Sí, tens una mica de blanc, aquí, ja. Eh? Gràcies, Llum. Sí, és que un piquito ja... Mira, ja com me pongo, ja. No, jo he pensat que tant si és que sí com si és que no, les gales posa eufòria d'haver-hi una amb cada concursant. Ara ja després de com ha funcionat i d'aquesta idea... No es pot quedar amb només 4, no. Bueno. Digue abans, després, o com sigui. Si necessites algú que et suplanti, jo puc venir a cantar, si vols. Jo li anava a proposar a l'Helena, si volia, però clar. Aina, no et sentim, què dius? Que està afantat. Diu que tenim assaig, que m'esteu entretenint. Mm. Què diu? Que li vols fer un petó al Pep? Sí, dale. Otro, mal, avui posem però... a la foscor, sí. I divendres també. Quina bona promo. La Llum ha dit, avui posem Llum a la foscor i divendres també. Em sembla meravellós perquè avui torna aquí. És lo que toca! És lo que toca. Us deixem assajar, us toca assajar, oi que sí? Vinga, sí, us toca assajar una miqueta de Mi pedazo de sol. Vinga. Mil gràcies. Mi pedazo de sol, que vagi molt bé. Adeu. Vinga, adeu. Adeu. Pobres, que us estem molestant mentre estan assajant. Clar, sabeu les cançons vosaltres d'aquesta setmana? Les heu vist? Voleu que les repassem? Aquí tenim Llum la de Serrat, Pep Tacones Rojos de Sebastián Yatra, o sigui, Sebastián Yatra canta Tacones Rojos d'en Pep, després Laura Baby One More Time, Tamacla. Ostres, sí, no l'havia... No el recordaves, per això. No, sí, però no m'havia fixat, és veritat, és un... Tamacla. Potent. M'encanta. Clar, és que tu en català dius temazo? No, jo diria tamás, però sé que... Tamás. És tamacla, ja ho sé. No, però és que tamacla, si no t'acostumes, sona una mica malament, una mica... He de dir que... Però bueno, a mi ja m'agrada. La festa infinita de Sinderland. Saps quina és? No. Jo tampoc.
Bueno, la podríem buscar, però ens saltaria el copyright. Però bé, Beautiful, de Cristina Aguilera, fa molt per la Clàudia. Loa, Mafiosa, de Nati Peluso. No la conozco. Però la segur que si l'escolto sé quina és. Mafiosa. És mafiosa. Mafiosa. Vaya, no sé. Shakira, tio. Nerea, the best, de Tina Turner. Fa molt per ella. Sí, moltíssim, moltíssim. Sí. Jo crec que així podem veure els seus colors, els seus true colors, que es diuen en anglès. En Chuck m'encanta la dels Manel, de Lil Dami. Uau. Uau, no sé quina és, però segur que mola mogollon. És la de, el sample del mar. Tan, taran, taran, taran. Doncs la s'han passat i la fa quan aquest s'ha d'entrar. Sí o no? T'ho juro. Molt malament. Espera, espera, un moment. Helena, que l'hem acabat d'admet. No s'escolta. Perdona, tu preguntaré al Dami si coneix alguna meva. Ah, ja veus qui et diu que ni de conya, segur. Jo veig el Dami cantant... Sí. Li direm Mr. Mickey Boom que marxi, que entri el Dami a fer de... el matemàtic o alguna cosa. Són dues generacions molt diferents. Sí. Ja m'ho veiem. No passa res. Va. I Edu, Everybody, de Backstreet Boys. Uf, tamacla. Tamacla. Si tu haguessis de cantar una d'aquestes, amb quina et sentiries més còmoda? Beautiful, the best. Clar. Sí. Són les que... Sí. I Everybody... És guai. Bé, és que anava a cantar, llavors m'anava a arruïnar. Saps què passa? Que canto molt malament. Potser tu, per fi, em podries ensenyar algun consell per... Per aprendre a cantar o almenys no seguir potser... el ritme. Bueno, hauríem de fer unes classes, no? M'encantaria que em fessis unes classes, Helena Cadell. Seria tot un privilegi, de veritat. Seria meravellós. A veure, què passa? No. Què passa? No podeu tirar la pedra i apagar la mà. El bif. Necessitem una classe en directe. Una classe en directe. Què vols? Cantar l'arròs amb tu. Jo no estic fina de veu, eh? Ja t'ho dic ara. Doncs jo tampoc, no passa res. Jo t'ho dissimulo. Pots cantar tu sol i jo et dono... No vols sentir això. No em vull enfonsar, no. No vols que algú t'arruïni la cançó. No. Jo crec que si t'he de cantar no ha de ser una cançó teva, perquè si no seria fatídic. Saps? Seria com... No és meva, és del Manu Guix. Ja m'agradaria que fos meva, però ja t'entenc què vols, ja ho entenc. Bueno, tu quan vulguis, em truques i et faig unes classes. Vale, és que jo el problema el tinc, un, en l'afinació. Sí, que això no sé si ho podríem solucionar. El dos, el ritme, és a dir, si tu em vas fent com... I arriba un moment que ja no és a aquesta velocitat, saps? Que va canviant. Exacte. Vale. I així és fatídic, no es pot seguir cap música. Ja. Llavors també em passa que no sé quan entrar a les cançons, saps? Ui, clar. En plan, això és, són coses que... No, ja. Costa. No sabria què dir-te. No, oi? És que no tinc remei. Escolta, cadascú serveix pel que serveix, eh? A veure, tu des de quina edat cantes? Tota la vida. O sigui, cantar tota la vida. Des de molt petita, pequeña, de 4 anys, 5 anys... Miri, sí. El mateix que jo cagar solet. Potser el meu talent és cagar solet. Doncs visca. No, però és que no ho puc compartir amb la gent, que sé que no, això solet, sí que no. Saps? Però tu sí, llavors... no sé, jo no em puc fer famós per cagar solet, però tu pots fer-te famós cantant. Clar, si hi hagués una eufòria de qui caga a mi... Bueno, no ho estic conduint gaire bé. Jo crec que no, potser m'ho mataríem. Sí. Però no sé, eh? No, fora conyes. Buscar el to. Amb el tema de buscar el to. Sí. Encara que jo tingui una veu més greu o tal, Com saps quin és el... És a dir, si ara començo... Uns no em toquen per les espines, saben que els meus colors sempre... És que m'està dient la cara. Estàs fent-ho molt bé. Sí? Sí. Ho estàs fent molt bé, t'ho dic de debò. Buah, ja està. No? Clipegeu això, l'Helena Cadell. Ara, fins a aquest punt ho estaves fent bé. Vale, és que clar, ja no vull pujar, perquè com més pugi, pitjor serà, saps? Vull dir, no estarem a l'alçada de do it for your love, eh? Però per allà. Perdó, canviant de tema, que canti el Pau, proposen. No. Necessitem la Mariona cantant la Rosa. Jo la veig molt. Jo també. De fet, va haver-hi una gala que ella es va posar el seu cabell natural, que és un cabell arrissat. I justament en aquella gala t'anaves amb el cabell superllis. I, tio, justament amb el cabell arrissat, la Mariona i tu teniu un aire increïble. A mi m'ho han dit, eh?
M'ho han dit, que m'hi assemblo? Jo no vull dir res. Però, escolta, que jo te'n volia dir que crec, m'han dit que al YouTube ja ella té un vídeo cantant la Rosa. Ah, sí? Me lo han dit. Jo no ho he vist, Però m'ho han dit. Doncs podries valorar la Rosa de la Mariona. Això ara seria... Jo crec que la faria increïble. M'ho imagino i... Mariona Escoda, la Rosa. Sí. A veure... La Rosa de Guadalupe. Com m'estimar, t'estimo, en veu pròpia, Logopèdia. Jo vaig cantar a la... Sí, aquí, Colla Vella dels Xiquets... És l'himne dels Xiquets de Valls? Jo el vaig cantar l'himne. A veure si és aquest. 55 minuts. A veure, potser en algun moment aquest hi ha la Rosa, saps? Però clar, en veu pròpia. A veure... Glòria dels Xiquets. A veure... No, però clar, crec que durant el 5... A veure si a mostrar més hi ha el... Ah, el minut 19. Ah, el minut 19 diuen a la Rosa, Vale, vale, vale. Minut 19. Buah, la gent està enteradíssima, És l'himne de la Colla Vella. Ah, minut 19. 19:35. Ara crec que vindrà. El vestit. Vale, ara. M'ha petat l'orella una mica, El següent tema és una de les cançons que fa més temps que toquem. És d'un musical que també porta molt temps rodant. És del Petit Príncep. Posa-ho en gran. És veritat, sembles una mica el professor Boomer, Deixant un petit. La Rosa. Uau. A veure... És que és un temazo. Un tomacle. Un tomacle. Un tomacle. Uns no em toquen per les espines, saben que els meus colors sempre deixen ferides. Pobrets, no ho poden evitar si el que vols és la flor. Això és el que us anava a fer jo, És que hauríem de fer un duet. Fixa't, sóc tan bonica. S'ha dit, Que quan em miren, tots hipnotitzen. I toca'm, sóc tan bonica, tan presumida, que sento de lluny. Que paguem abans que et treguin el lloc. Sempre decidis, i aquí està més jove, Em saben delicada que he fet per ser així. De quan és el vídeo? 2020, dos anys. 2020. Només una vegada. L'addicció fa molt, L'addicció, I tant, és tan important. Sóc tan bonica que quan em miren tots hipnotitzen. Com em desig. Ara, ja està. Hola, hola, tornem a ser aquí. Pregunta. Gravíssima. Dime, digues.
Bueno, primer, reacciona a això. Què et sembla? El duet segueix en peu, oi? Sí, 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 està... la meva oferta segueix en peu. Vale, doncs Mariona, quan vegis això, que sàpigues que jo vull veure això també i ho vull penjar en breus a xarxes, espero possible, i que sigui la meva versió de la Rosa preferida que tingui en bucle. Ara bé, la meva pregunta per tu és com se sent haver format part d'una cosa que està tan dins, no?, de tantes generacions, que... Doncs... mira, això l'Àngel m'ho deia, quan li vaig preguntar, li vaig dir, mira, el Joan Liaño cantarà aquesta cançó, què li puc dir? I em va dir que, una de les coses, que és una responsabilitat, en certa manera, no? Reproduir una cançó que per tothom és com cançó de casa, és que se l'ha fet seva, doncs per una banda és una cosa molt bonica i et sents com molt afalagat, no? I per altra és una responsabilitat. O sigui que... I per altra, també, que és la part que jo utilitzo per viure-ho tot d'una manera més sana, doncs també penso que forma part d'una Elena que és artista i que es queda fora de casa, saps? O sigui que intento també veure que no deixa de ser un personatge, no?, que és la Rosa. Bueno, però és que també és molt maco perquè jo vaig descobrir... Bueno, és que ara, perdó, però parlarem una mica d'aquesta situació perquè Petit Príncep i la meva vida és una cosa com molt important, ha significat moltíssim per mi i jo descobrir el musical, que el vaig descobrir tard, he de dir, va ser una revelació, però magistral, i post-pandèmia la cançó de la Rosa em va unir moltíssim amb els meus amics, amb ella, la meva amiga també, i és una cançó que ens ha marcat moltíssim, que forma part de la vida de moltíssima gent, i jo des d'aquí també et vull agrair la feina que has fet, perquè és, moltes vegades és... tal qual t'ho dic, potser són les 3 del matí, portem una turca increïble, potser acaba de ser una edat yankee, però hem dit, no, moment la Rosa. Moment I a les 3 del matí, anant una mica pinky-winkies, podem cantar la Rosa. O amb el piano mateix, a tocar el piano al pis, i és una cosa que segueix. I és una cosa que, res, t'ho vull agrair aquí en persona, perquè és... Doncs t'ho agraeixo a tu, jo t'ho agraeixo a tu. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Perdó, ens hem posat intensitos, és que, perdoneu, coses que toquen de prop, ho visc moltíssim. En veritat sembla que plou, no, efectivament plou, perquè de cop he vist aquí al darrere gent passant amb paraigües, i imagina't, dic, no, és que el terra està moll, i clar, aquí el terra està moll... Clar, espera, ja, cosa, Elena Gadel amb patinet elèctric. Sí. Vull dir... És que trobo que tinc una vista, jo, mare meva. No, en quin moment... Trobes que Elena Gadel, main character per la vida, amb un petit elèctric. Em queda boníssim. Per la vida, sempre. Et mous així sempre, amb petit elèctric. Com no tinc moto, perquè no condueixo. Hauria de treure'm el carnet, no condueixo. Llavors sí, el patinet em salva de situacions. O vaig caminant, que avui podia haver vingut caminant, no hauria estat molt bé. Doncs, o vaig amb patinet. Doncs, si veieu algun dia una noia guapíssima amb cabells arrissats, amb un casc blanc i un patinet elèctric, és l'Elena Gadel per Barcelona. Sí. Meravellós. Escolta, tornem a connectar aquí els assajos. Ah, vale, estaven anant a... Mira, l'Edu ja ha arribat. Lego. Clar, ell ja estava anant. Doncs anem a veure l'Anell fent... Quina cançó feia? Ah, sí, Backstreet Boys. El Tamacla. El Tamacla. Anem a veure com està. Aquest és l'Albert Sala? No, el sí, Pep. No, és el Yatra. Perdó. És el Pep. L'Albert Yatra. Sí. Oh. Deu pensar, deixeu-me en pau. Ja, jo crec que ja acabarà part de que li diguin Sebastián Yatra. Roger, creus que hi ha alguna forma de posar-li l'auricular a l'Edu mentre es canta i així l'escoltem? I que no ens mati la coreògrafa. Exacte, i que no ens mati l'Aina. El voleu desconcentrar? Pobret, no treballa. Sí. Bueno, ara no. Ara no. Ara. Ah, gira. Ui. Que és un ballarí. No, és la producció. Ai, no el conec. Ah.
Bueno, el petit sneak peek ha sigut literalment tota la actuació, eh? I no diu aquí ni que corri. Si veig entre Edu i Pep, pedo. Canta Baby Shark, em diuen. No, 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 no. Tens mala sort. Sí? Clar, tens nens. Per tant, Baby Shark. No em vigileu el copy. Perdona, Yatra, ja et pagarem des de Universal o qui sigui. Uau. Ara sí que ja es pot aplaudir. No se donem el micro. Clar, és que aplaudim així, aquí, en llengua de fora. Ja, s'hi han fet per en Pau, per tant, nois, aquest és l'últim directe d'en Pau. Dimecres comença un becari. Molt bé. Molt bé aquesta cançó, molt bé, Yatra. Estàs en tot el sac, com si fes una cançó teva. A veure. A veure, ajudat. Fes d'ajudar. L'ampolla serveix com a micro. Sí, de fet, quan jo vaig anar un dia a uns assajos, anaven en coses diferents. Ampolles d'aigua, desodorants, bueno, de tot. De todo, vale. De todo, vale. Long, ho sent. Vale. Ho sento. Com et sents, tacones rojos? Jo, aviam, em sento cansat, suat, necessitaria una miqueta de dutxita, de sodorantito i tal, no vindria malament en aquesta sala, que ja portem uns quants ja aquí passant. Em sento bé, el que passa és que, clar, a la gala la fas un cop, ara aquí l'hem fet 3-4 cops seguits, entonces, pues claro, uno está sofocado. I espera't que la setmana acaba de començar, eh? D'aquí a divendres... Claro, hem de dormir les horetes, que està molt bé, però claro, això d'eufòria guai, però luego duerme, duerme. Has tingut problemes amb la lletra, o...? No, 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 amb la lletra, bueno, he tingut problemes de que a mi m'hagués agradat fer el tros rapejat aquest que fa el dia que te conocí, los sentimes de aquella... Ja m'havia fet, quan m'he enterat del tema, ja m'he traduït tot aquest tros en català, que quedava molt xulo, i m'han dit que no ho puc fer. Però ara sí pots fer-ho. Ara sí el puc fer? Sí. Ah, doncs mira, no va ser així. Que l'amor arriba així, ho he sentit, i en això em porta, m'he adormit al teu llit, no em vull aixecar, no vull que soni cap alarma, no esperava enamorar-me de tu, ni tu de mi, és així, i així comença una història, no em falla la memòria, i jo al dir-te, baby, ei, què fas per aquí? I és que, amor, ets la canya, marxem a la Cerdanya, mi pedazo de sol. La niña de mi todo. Qué guay. Y era muy guay, es pero buenísima. No se puede. Quedará para el Twitch. Oh. Ya está. Hola. Ah! No, parlarem amb algú que facin canvis. Ostres, Long, tant de bo. Tant jo de bo. Personalment. Amb qui he de parlar? Amb qui he de parlar? Amb qui sigui, no sé, amb el Tono, suposo. Amb el Tono, vale, perfecte. Truco. A veure si el truco o sortirà Tono de llamada. Sí, potser. Esteu bé vosaltres per allà o què? Tot bé? Sí, aquí. Sí. Com et sents, Elena? Estàs tranquil·la? Estàs... Molt tranquil·la. Sí. Estem bé. Exacte, Elena, tu com afrontes aquesta gala de repesca, Elena? És una cosa molt nova, també. Clar, nosaltres com l'afrontem nosaltres? Pel jurat? El jurat com l'afronta? Ah. Mira, jo estic feliç perquè nosaltres no nominarem. Clar, nosaltres també estem feliços perquè no nominarem. Has visto? Clar, com és el públic... Nosaltres anirem allà a flipar, a passar-nos-ho superbé i a opinar una mica, perquè per això no es paguen, diguem-nos. Exacte, però... ja teniu allà a cobrar. Una mica, hem de justificar el sou. Però, superpositiva, perquè vaig a passar-m'ho bé, perquè aquesta darrera gala va ser una mica trista. Tu la vas veure? Sí, però... va haver-hi drama. Sí. Va haver-hi drama, però no passa res. És la vida. Hem vingut a això. Ah, aquí. Así es la vida. Sí. Sí. Exacte. Sí, senyor. Per què sona aquesta cançó? Qui la va cantar? Ah, la Mariona. La Mariona. Sí, estava desubicadíssima ara mateix. Tenim algú més aquí a l'assaig? No és que no volíem parlar amb Pep, òbviament, però... Ara mateix està... Oh, doncs ara mateix
Ara mateix, ja l'ara mateix. Sí, que sí, perdoneu, és que no escoltava res. Ara mateix hi ha l'Edu, que comença el seu... Everybody, yeah, yeah. Doncs ens quedarem a veure'l. Tu fas aquí el teniu, aquí de corió amb ell o què? Està disparant. Jo sempre he pensat que seria un bon número, l'Edu i jo junts. Però això també ho has de parlar amb el Tono. Clar, a veure, tinc una bona notícia i una mala. La bona és que teniu assajos per estar junts. La mala és que oficialment mai arribareu a fer aquest duet. Vaya, por Dios. Perdó, pues per ens diuen que tallem. Eh? Que ens diuen que tallem. Vale, adeu, tallem. Gràcies. Que vagi molt bé, Pep. Adeu. Igualment. Adeu, Iatra. Veus com somriu, són clavats. Són clavats. Són clavadíssims. Vale, els deixem a assajar. Aquesta ha sigut la nostra connexió avui amb aules, des d'on estan assajant. Nosaltres aquí estem tranquils, no ens hem de moure, no hem de cantar... Bueno, això no hem de cantar... Se creu. Ara faràs cantar... Estic fatal, eh? De tu dit de debò. No sé què et puc cantar. Mira que jo crec que és una bona forma d'acomiadar el Sí, però és que no estoy en mis posibilidades. Però no... Bueno, a ver, què te canto? A veure, pensa que ploure ja ha plogut. Perquè he cantat jo. Clar. Ara has de fer que surti el sol o la lluna. No sé pots, què cantar. Pots una mica repensar-t'ho? Sí, No, és que no li vull donar més importància. Vull dir, si penso molt, buf, no. No, no. Què canto? No sé què cantar. Jo canto. Avui he vist el documental de la Laura Pausini. De l'Amazon? Uh-huh. Ep. Poca broma, eh? No l'he vist, no? No l'he vist. S'ha de veure, no? Sí. S'ha de veure. Vale, fem dues coses. Vols cantar? Tu vols treure de sobre o tu vols pensar una mica? És que no sé què te canto. Vull cantar una tornada d'algú, saps? Una cosa així lleugereta. Sí. Bueno, va, m'ho penso perquè no estic... Vale, mentre estàs pensant, anem a veure... Tenim el sondeig, oi? Tenim un telegram. Un telegram i després sondeig. Sondeig, no. No? Jo. Vale, doncs no hi ha sondeig. El dimecres, si vols. Dimecres veurem el sondeig. A veure, hombre, a mi passa! Allà, a veure, què li he dit al llet. A veure, un moment. Què està passant? Què? Què està passant? No sé, t'ho pregunto tu. No sé, s'ha versionat missatges. Vale, ara. Hola, nom, no sé si ja fa un pas, ho sents tu, entre tallats, també. Vale. Ja, una vida, però bueno, aquest... Sí, bueno, ho estàs fent bé. M'agradaves més el Happy Day, però ho estàs fent bé. Sí, ets com la més d'esto. Sí que de vegades estem una mica en desacord quan nomines a la llum dient que com a cantant no pots passar coses, però després a l'Edu Esteve et comprem la festa, però bueno, molt fans, molt fans. Ara ho explico. Que no res, pues eso, Edu, una abraçada molt forta, Helena el mateix, i mira, una pregunta per tu, Helena. Què vas pensar quan et van proposar aquest projecte? Vas acceptar el segon o vas haver de rumiar molta estona? Una abraçada, un petó, i seguiu fent-ho igual, i repesca llum, Clàudia o Loa. Ja. Yeah. Per on empiezo? Quan, o sigui, que li agradi més el Happy Day, m'encanta que ho digui. Vale. Després, o sigui, quan m'ho van dir, primer vaig ubicar-me, perquè no m'ho esperava gaire. Llavors va ser com... Vale, guai. Ho vaig encabir en la meva vida actual, perquè no ho tenia per res contemplat. I ja està. M'ho vaig... O sigui, va ser com... Si ho faig és per passar-m'ho bé. I així estic. I després... Lo de comprar-te la festa. Ah, clar... Sí, el que va passar, la diferència és que, clar juguem amb molts factors, que la gent sempre compara, no? L'Edu va desafinar, la llum va desafinar. Sí, però l'Edu no havia desafinat a cap gala i l'Edu va desafinar a la darrera gala i per això, doncs, no és tan greu. A veure, d'entrada, desafinar com a cantant, jo... Com en el meu registre, en el meu gènere, no està tolerado. Vull dir, jo vaig a veure un artista a un directe i desafina i a mi no m'agrada, no m'enamora, saps? A mi, com a persona, vale. Però a part de tot això, hi ha altres coses, no?, que sumen.
I l'Edu, aquell dia, per mi, doncs, ja et dic, és veritat que no va fer, no va afinar, però la resta li vam comprar. I la llum venia de dues gales. La llum venia, sí, i jo ja cada vegada que l'escoltava, doncs ja patia per si... Vull dir, ja anava una mica, saps? I va ser com una mica la gota que va omplir el got. Igualment, la llum sí que és festa, saps? I també entenc que potser m'ho diu per això, perquè la llum té altres coses que són meravelloses i a més això d'afinar o desafinar és un aprenentatge que es va adquirint. O sigui, és molt normal que els hi passi això. És la primera vegada que van a un plató de televisió, que se senten per monitors, que han de passar per una passarel·la, que estan observats i jutjats per persones que són professionals i per un públic. O sigui, és que és tan normal que passi tot això. I tant. I ara ja, d'havent dit tot això, que és una resposta super adequada, tancarem amb la teva tornada de la cançó que hauràs decidit. Fins ara! Pues, que no he pogut pensar, perquè he estat parlant. No sé, què voleu? Català, castellà... La que deies que et sentiries més còmode aquesta setmana. Ostres! Baby One More Time, vols fer? No. No, the best. Uf, és que... Oh, Beautiful, de Christina Aguilera. Beautiful. No sé si me la sé, però em sembla un tros. You are beautiful, no matter what they say. Words can bring you down. Oh, oh, you are beautiful in a single day. The birds can't bring you down. És que no em sé la lletra. Has vist com he quedat? Quina màgia, quina forma de tancar el directe. I he tancat els ulls, eh? Sí. Com el Schumann. Exacte. Bueno, escolteu-me, què us passa a tots que si vaig nominar el Schumann perquè va tancar els ulls? I jo això ho vaig dir. Bueno, és que veníem de l'Escorpio que li deia obre els ulls, i tu li vas dir no, els ulls tancats. Bueno, i jo en plan, bueno, els té sempre tancats, és asiàtic, saps? En plan, no. I a part que cantar amb els ulls tancats és molt guai. És màgic, és màgic. Moltíssimes gràcies per aquest regal, moltíssimes gràcies per venir a passar una estona aquí a Eufòria. Moltíssimes gràcies al públic que esteu aquí cada dia comentant. Nosaltres ens veiem dimecres a la mateixa hora, així que fins dimecres, adeu! Ah, per cert, ara comença el directe de l'APM al Twitch, així que si voleu fer no sabeu què fer, doncs entreu ràpidament tots al Twitch de l'APM. Vinga, agur!